Molt bon dia cada dia. Hem vengut fins la Gerard Brown Gallery a la presentació de la revista 3Q, en allò que ha resultat ser la primera gran festa d'aquesta temporada 2015. Ja sabeu que vos ho volem contar tot, tot, tot. Mirau! Com va ser que se vos va acudir, en la crisi que hi ha en el sector del paper, muntar una revista d'aquesta qualitat? Bueno, perquè de fet a la gent li agrada sortir i bueno, ja si la veus a una revista, encara bé. I avui tothom se demana quina és la agenda secreta que teniu, perquè això és la festa més multitudinària a la qual hem anat amb anys. Bueno, la veritat, el secret és el còctel 3Q, que som els tres artífices de tot això. I me van oferir pues, fer un canvi, no, pues, millorar el meu cos i millorar el meu estat físic, i per això m'he posat a prova i durant 3 mesos serà el recte d'en Charlie, que crec que se diu així, on intentarà, que ja veurem si ho aconsegueix, perquè m'ha de posar en forma. I aquesta és història. La pregunta que si sou que s'estaran fent totes les teves i els teus fans, et hi haurà testimoni gràfic d'aquest canvi d'en Anglada? És que si no, s'ha de veure, no poden dir. Però això ara venim tapadets, però després mostro-ho. Pues me parece una idea extraordinaria, creo que faltaba en el mercado algo diferente, con además numerosos personajes de la crónica social de Mallorca muy bien representados y al mismo tiempo una línea dirigida a un público muy joven. Aina Solano, una de les veus més sensuals d'Ivetra Ràdio, aquí en aquesta presentació. Què t'ha semblat aquesta 3Q? M'encanta la revista, sobretot m'encanta el luxe de poder contribuir o col·laborar amb ella, i crec que hi havia un forat molt important per a aquest tipus de publicació aquí a les Illes, perquè sabeu que hi ha revistes d'aquest tipus, però quasi dirigides totes a un públic estranger, bàsicament. Aquí hi ha firmes d'aquí i és públic d'aquí. Quin creus que era el secret de l'èxit d'aquesta festa? Home, jo crec que són les tres persones que duen la revista, que saben moure un poc la gent i saben fer tot aquest tipus d'eventos molt bé. José Luis Ardura, hay que decir que aparte de estar en todos los saraos, también colaboras en estas revistas, que estás por todo. Suelo ser la salsa de todos los guisos, hay que entenderme. Pero además en esta revista tengo una sección de cosas remember de Ardura, que cuenta anécdotas con personajes muy importantes y famosos. Mans Forum Empleat, jo crec que és un pas en banc. El que significa impressió, maquetació i aquesta portada llevant un món, eh?